Bon dia. Andorra té un problema amb els pisos. I bueno, Andorra no, França, Espanya, Andorra. I govern, diu el diari digital Altaveu, govern té constància que hi ha prop de 3.000 pisos buits, és a dir, buits, és a dir, que no tenen consum d'electricitat. Ara bé, cal analitzar perquè aquests immobles estan tancats. Alguns fiscalistes proposen que de la mateixa manera que els comptes bancaris estan subjectes a l'intercanvi automàtic d'informació, els béns dels no residents al Principat s'incorporin en un registre de la propietat d'accés públic. Això, diuen els fiscalistes, pot generar por i forçar els propietaris a regularitzar-los o a vendre. S'ha parlat molt que els pisos buits podrien solucionar, si més no, de manera parcial, la manca de pisos de lloguer. Primer es va parlar de que hi havia uns 6.000 i el govern, el passat mes d'agost, va rebaixar l'expectativa a prop de 3.000. Aquests són els que no tenen consum energètic. Ara bé, cal saber per quins motius estan tancats i quants podrien ser de ciutadans espanyols que no els tenen regularitzats en el seu país d'origen. Els fiscalistes expliquen que fa 2 anys la Unió Europea va declarar nul el model 720 i ara tenen una finestra per regularitzar aquests immobles en termes molt bons. Alguns dels assessors fiscals advoquen per una solució per intentar forçar a legalitzar la situació o a vendre el bé immoble. Apunten que de la mateixa forma que els comptes bancaris estan subjectes, doncs es podria fer una sèrie de llistats on estan aquests pisos i posar-los al mercat, no? En aquest sentit, proposen que s'incorporin en un registre de la propietat d'accés públic i això podria generar certa por i els obligaria a prendre una decisió amb l'objectiu que es pugui imposar al mercat de lloguer. Aquesta posició, però, no és de l'Associació d'Assessors Tributaris i Fiscals. Els experts consultats aposten per crear una borsa d'habitatges i sobretot, que l'Estat garanteixi el pagament de les mensualitats, que és el que moltíssima gent té por, que moltíssims propietaris, així com la gestió i el manteniment, i que no li puguin tornar a un propietari un pis destrossat. Creuen que alguns prefereixen guanyar més, però amb la seguretat de cobrament garantida. Esperem i a veure si trobem una solució. Seria bo per Andorra, pels andorrans mateixos i pels residents i per la gent que ve a fer feina de temporada, que realment hi ha un veritable problema amb la vivenda.